Una ciutat fa tots els dies moltes coses. Us asseguro que la que fem bé tots els dies, la que fem millor de les que fem molt bé, són els nostres centres de convivència. A mi m'agrada que en valencià es diu gent gran. Y en castellà podríamos decir gente grande, que eso es lo que sois todos y todas vosotras, por lo que hacéis y por el esfuerzo de todos los días y por la vitalidad que nos enseñáis a todos y a todas. Esteu en les millors mans perquè sou les millors persones. Gràcies a tots i a la nostra gran gent de Gandia. Bona fira de la gent gran de Gandia. Gràcies a tots i a totes per lo que feu tots els dies. Gràcies.